Avui estem així per Elena. Elena tenia 44 anys i tota una vida per davant. Avui estem també així per la xiqueta d'Elena, que s'ha quedat orfa amb només 11 anys. Avui estem així perquè la societat valenciana està unida front als agressors i assassins, les actituds dels quals no caben en la nostra societat, i unida també al voltant de les víctimes, de les seues famílies, dels seus amics i amigues, de la gent que en definitiva les estima. El nostre sistema de protecció cada dia protegeix a milers de dones en situació de violència de gènere front als seus agressors i assassins. Però hem d'aconseguir que el nostre sistema de protecció protegisca a totes les dones que estan en una situació de risc, en una situació de violència de gènere. Per això és tan important que en aquest pacte valencià contra la violència de gènere i masclista totes les entitats que hem signat, totes les persones individuals que l'hem signat, estiguem treballant, sigam treballant en aquesta línia. No és suficient en protegir a milers de dones. Hem d'aconseguir protegir-les a totes i quan el sistema de protecció se posa en marxa hem de garantir que no hi hagi ni un assassinat més. Molt...